Les cròniques de l'aïllament arriben una vegada més a la capital de la Marina Alta. A Dénia ens escolta l'únic membre de la família que continua treballant i, precisament, com ara ens contarà, ara ens explica ell, és el fill qui treballa, fill informàtic, a més d'inquiet, i millor, Jaume, presenta't tu. Soc Jaume Berber, tinc 32 anys i el confinament em va agafar a Dénia. Jo soc de Dénia i visc a València. El que passa és que tot dic que em va agafar, però una miqueta ho vaig poder triar. El dia d'abans vaig poder dir, me'n vaig o què? Quan encara no se sabia molt bé la gravetat de la situació, com anava anar un poc tot. Explica'ns exactament això de què jo parlava, perquè estàs a casa amb els pares, però l'únic que treballa ara eres tu, teletreballant, clar. Doncs estic en casa dels meus pares, que estan mon pare i ma mare, i bueno, pues soc l'única persona ara mateix de la meva família que està treballant, per tant és una situació una miqueta curiosa, des de casa, això sí. Mon pare pensa que podrà retornar demà a la feina, perquè treballa en la construcció, però ma mare, en canvi, està d'ERTE. I res, jo sí que puc treballar en tota normalitat perquè estic treballant d'informàtic i, per tant, més o menys podríem treballar davall d'un pont, comptant que tinguera wifi i electricitat, no? Explica'ns en què, amb qui i on treballes. Podeu continuar amb tots els vostres projectes? Pront arribaré a l'any treballant de desenvolupador. Vaig aprendre a programar en Descola, que és una associació de programadors, una comunitat de desenvolupadors de software que està situada a Benimaclet. En aquest sentit, nosaltres sí que som una comunitat superactiva. Tenim molt de tracte, tenim moltes relacions en altres, i això sí que s'ha vist molt afectat, no? Al principi de la quarantena sempre pretens que no passarà res, que no canviarà res, que seguirem fent tot exactament igual, però sí que al final s'ha vist una miqueta afectat en aquest sentit. Jaume, parla'ns de la Cova. Com és aquesta comunitat que va més enllà de la informàtica? Bueno, la Cova és un espai que està pensat per a allotjar altres activitats. La cosa més important que hi ha ara mateix allí sí que és d'escola. Bàsicament és un garatge, és un espai on fem coses. Està definit així i està específicament definit de manera ambigua perquè pretenem que hi hagi cabuda de més tipus d'activitats, no? Això sí, nosaltres ara mateix, la cosa més activa que tenim allà és d'escola, que és una comunitat de programadors grandíssima. Contem amb més de 200 persones i nosaltres allà fem aplicacions, ensenyem a programar a gent que ve, tot gratuïtament. El fonament de la comunitat és que qui ve i aprèn, després vol retornar el coneixement i qui va un dia per davant és capaç d'ensenyar-li el dia anterior al que arriba nou, no? I bàsicament així funciona. Perquè la Cova va prou més enllà de l'àmbit informàtic, de fer i formar. Habitualment és un espai també obert com a taller d'arreglar bicis, per exemple, de fermatge per a nanos, de fer tot tipus d'activitats, de fer més coses. No sé si trobes a faltar la Cova. Sí, és una part que sí que troba a faltar, perquè nosaltres tenim una relació bastant estreta i, per tant, són col·legues, però és gent que, a més, te'n vas a fer una cervesa quan arribes de treballar i és gent en la que tens un tracte diari. De fet, visc molt a prop de l'espai de l'escola i de la Cova, no? I quan arribe a casa, segurament passi abans per allà que per casa, no? Com porteu tot això de no ajuntar-vos ni fer activitat en la Cova, els amics? Estem intentant mantenir contacte, estem intentant fer moltes videotrucades, intentem un poc que nosaltres donem un suport mutu, no? Uns a l'altre. El que passa és que sí que he notat que al principi ho fas com en més sovint, no? Més emoció i tal, però a mesura que això s'allarga de manera indeterminada sí que notes més que cadascú com si es ficara una mica més en la seva bombolla, no? Això sí que jo ho he notat, que ja no és tot tan fluid i tan freqüent i tan guai, no? Ja s'ha passat el moment subidon de l'inici de la quarantena, quan podies encara fer una miqueta de broma. Ja sembla que això ja no és broma. I ara que estàs a casa, t'has relaxat pel que fa a les rutines? Doncs jo he procurat mantenir al màxim el major número de rutines que he pogut. És a dir, jo pràcticament m'alço a la mateixa hora, em vestit completament normal, no, això de treballar en pijama o mig pijama, mig normal, això jo tot igual. Desdejuno el mateix, esmorzar a la mateixa hora, pràcticament la mateixa cosa,
I no res, el que sí que canvia és que tarda molt poquet en arribar a l'oficina. En aquest sentit, a nivell rutines de feina tot s'ha mantingut exactament igual, perquè per sort nosaltres i la meva empresa ha procurat mantenir les coses exactament en la mesura en la que pot, el més paregudes a com eren abans. Nosaltres podem teletreballar molt bé, podem cridar-nos uns als altres, fer videoconferències, col·laborar exactament igual. A més, nosaltres ja des de l'oficina estem bastant acostumats a treballar d'aquesta forma, no? I a nivell de feina no he notat molt la diferència. Pensava que em costaria molt més acostumar-me a treballar des de casa, però simplement el primer dia se'm va fer estrany els primers 20 minuts, una hora. Després ja em vaig acostumar i en aquest sentit molt senzillet i molt similar. El que passa és que després acabes de la feina i dius, i ara què faig? Què és la primera cosa que et ve al cap si penses què faràs en eixir de casa? Segurament eixir un rato que mos té l'aire. Nosaltres també, a part, a València fèiem moltes activitats, jo què sé, anem a fer una dinar, anem a fer una sopa, anem a juntar-nos espontàniament per anar-nos al bar i aquest tipus de coses sí que les trobem molt a faltar i després altres molt més loques que penses, ostres, quan és cada 6 que me'n vaig a pegar unes vacances i me'n vaig a anar a l'altra punta del món, no? Això sí que ho trobes a faltar.